Vaig començar anant a classe en el soterrani de Rock House, la botiga llegendària de música que ja no és. I una cosa va dur l'altra, de tocar en grups d'aquí locals, amics de classe, que tenien els mateixos interessos, i anar picant pedra, fins decidir que m'hi volia dedicar, i llavors vaig fer el salt i vaig anar a estudiar a Barcelona, un primer any a veure què tal, a fer el grau professional, o a què valor, més ben dit, perquè prèviament en això anava a la factoria de so, a Santa Maria, entre Santa Maria i Consell. Tot va anar bé, m'agradava, m'anaven bé les assignatures, vaig conèixer gent meravellosa i ara fa 11 anys que visc allà i supercontent, amb molta feina, molts projectes fantàstics, preciosos i sí, un somni, fer realitat, bàsicament. Jo crec que Manacor és un exemple de que sí. Vull dir, jo creixent, els meus grups preferits a nivell global i no a nivell local estaven compostos per, evidentment, Radiohead i Muse i els Deep Purple que t'ensenyen quan ets més petit i els AC/DCs que encara ara els escoltis són els discos que millor sonen amb molta diferència, però també hi havia el grup d'en Roger Sí, o Scars Piquen, o Puja fa suar. Clar, tots aquests per jo, Roig, que abans era Red Ribbon en el seu moment. Clar, per mi tots aquests eren com a... No sé, jo me posava el disco de Hail to the Thief de Radiohead i després me posava els de Puja fa suar o els de Roig. I no hi havia per mi no hi havia una diferència qualitativa. Era un disco més de música que m'emocionava, m'agradava. I eren manacorins, i els hi tenia un respecte tremendo. Ara mateix estic més desconnectat perquè no visc aquí, no sé exactament què hi ha, però sé que hi ha coses, perquè vaig veient manacorins tocant per Catalunya i fora de Catalunya, i a dins Mallorca, Balears en general. O sigui que jo crec que vull pensar, sense ser superoptimista, que el futur està assegurat. Que per l'amor de Déu ho faci, que té un deure. És una putada, perquè si tens la idea de muntar un grup, ja tens el deure de fer-ho. Ho has de provar i has d'aprofitar les edats aquestes en les que les teves preocupacions són anar a natació i estudiar l'examen de coneixement del medi per l'endemà. Saps què t'ho vull dir? Si no faig la tarea un dia no se morirà ningú, però està bé que hi hagi grups de referència amb els que la gent que venim d'aquí, ostres, puguem veure i mos hi puguem veure reflectits, i els petits que comencen puguin veure i s'hi puguin també veure ja vull ser això en potència, que és el que m'ha passat a mi. Ja veien això, en Pistola i es Puja fa suar i en Jorra i tots aquests i pensaves que és el que vull fer, I els tenc aquí i clar que molts se senten fora, però estan molt més a prop que això, que Radiohead, per exemple. Llavors ja ho veia possible, molt possible, i així ha estat. Clar, les meves referències guitarrístiques, si partim de lo que tenim més a prop, evidentment el meu primer professor de guitarra, en Paco García, que no sé què està fent ara mateix, però segur que està a qualque lloc fent les coses ben fetes. La meva següent referència la vaig conèixer el mateix dia que vaig conèixer en Paco, que és en Josep Monar, guitarrista també extraordinari de Felanitx, Porto Colom, que justament feia feina, despatxava a Rock House. O sigui, quan jo sortia de classe ell estava despatxant i si tenia temps m'ensenyava qualque cosa. Joan Bibiloni no se pot, evidentment, obviar aquest gran nom de la música. Tots els guitarristes d'aquí, els que m'han emocionat, tots, n'Andreu Guilmés també, clar, el veiem molt tocant el xarop i això, i ell t'explicava, no?, que venia dels Estats Units, de tocar, d'estudiar allà, i pensaves, uau, com ha de ser per un mallorquí als Estats Units. I després ja a Catalunya, pues, els meus professors i els meus companys, per fer una menció especial a en Jordi Bonell, que mos va deixar ara fa poquet, i que vaig tenir gust i sonor de tenir de professor un any, i un any que no sé si l'he preparat per tenir-lo, perquè realment és una esfera que encara ara no costa d'entendre i de comprendre, però
molts músics d'aquí, de prop. Si és que no te n'has d'anar cercant a Maria per la cuina. Ara bé, evidentment, si vas trobaràs noms meravellosos de la història de la música amb els quals te pots basar.